Les roderes dels camions i les màquines excavadores sobre la platja de Cala Sant Jordi són l'únic rastre que queda de les muntanyes de terra de Sauló que la Direcció General de Costes va traslladar en aquest espai natural del litoral de l'Ametlla de Mar. La retirada de la sorra arriba una setmana després de les protestes dels ecologistes, dels veïns i de l'administració local. En el marc dels treballs de regeneració del litoral, el Departament de Costes havia acumulat uns 1.000 metres cúbics de sauló a la cala Sant Jordi i a la cala Vidre, un tipus d'arena que resulta de la descomposició dels granits en les canteres. L'alcalde de la Mella de Mar, Jordi Gazeni, en defensa del seu valor mediambiental. Depèn, nosaltres pensem que pel seu valor, eh? per, per allò que la gent vinim a aquestes cales, eh? no fa falta que afegim res, eh? perquè la natura és prou sàvia com per a, per a donar-li forma a aquestes platges i, i una de les coses bones, fortes i que protegirem eh? doncs és que les nostres costes, tots els quilòmetres de cales i platges doncs, que tenim a la cala, a la milla de mar, pues, este, este atractiu i ho hem de conservar eh, aquell fet diferencial que fa que aquí a la cala doncs, vingui a gent amb una sèrie de valors eh, doncs, que és que poguéssim trobar doncs, les platges doncs, amb el més semblant a com la natura doncs, los hi dona forma i les modela. A Cala Sant Jordi ja s'han retirat les muntanyes de Sauló, però a Cala Vidre encara no. Sense previvis, dimarts passat es van traslladar a Cala Vidre i a Cala Sant Jordi uns 1.000 metres cúbics de Sauló. Dimarts els veïns de la zona i les entitats ecologistes van denunciar la situació a través de les xarxes socials.